La ploma és una característica de persones homosexuals. De fet, és un tret que identifica i que a vegades, fins i tot abans de tenir consciència de que tu ets homosexual, els altres ja ho saben i fan servir aquesta ploma teva com a motiu per insultar-te. En la qual cosa la converteixen en una característica aversiva i molta gent desenvolupa un rebuig a la seva ploma i a la ploma dels altres. No? Hi ha com una minusvaloració i aquí trobem el tema de com el gènere és un sistema, al final és una característica opressiva, perquè el que fa és que les persones tinguin que comportar-se d'una manera i si no es comporten d'aquesta manera, ja tota la persona en la seva complexitud se considera un o una persona que no és vàlida, que el que diu no se pot prendre en sèrio o que no té la serietat o la intel·ligència que pot ser tenir una altra sense aquesta ploma.